Molt bona tarda, una setmana més us portem l'actualitat del Club Deportiu Roquetenc, en aquest cas del cap de setmana dels dies 15 i 16 d'octubre del 2016. Com sempre fem els resultats del futbol base, comencem pels més petitets, que són els prebenjamins, que tenim aquest any ja, com ja sabem, tenim dos equips. El prebenjamí groc rebia aquí a casa a l'Aldeana, li van anar massa bé les coses, perquè va perdre per un clar 1-6. I pel que fa a l'altre prebenjamí, el prebenjamí roig, també tenia un rival difícil, com va ser l'Ametlla, i també s'ha superat clarament per un contundent 8-0. Si pugem a l'esglaó, diríem que els equips benjamins del Roquetenc, pel que fa al benjamí groc, també no va tindre sort, també va caure derrotat contra l'Aldeana groc per 1-8, i en canvi va tindre més sort el prebenjamí roig del Roquetenc, que es desplaçava al camp de l'Ametlla, i aquí sí que va arribar la victòria per un 0-3. Si anem pujant els esglaons, diríem que ja passem al futbol ja federat de la Federació Catalana de Futbol. Quan a l'Evi tenia un partit al camp del Sant Jaume, en un partit de molts de gols, es va superar el l'Evi del Roquetenc per 9-3. Tampoc va tindre sol infantil, que rebia aquí a casa el Josep Maria B i va perdre per 0-4. I el que va sortir més mal parat va ser el cadet, que tenia un partit complicat i que anava al camp de la Rapitenca, i es va superar per un clar i contundent 11-0, un partit que el Roquetenc pràcticament no va tindre cap opció en cap moment de poder aconseguir alguna cosa positiu. Es va superar en tot moment per la Rapitenca, un dels equips més potents del grup. I anem al juvenil. I el juvenil, després del bon inici que va tenir la primera victòria fora de casa, tenia dos partits seguits a casa, però malament no ha pogut aprofitar, ja que va tornar a caure derrotat. En aquest cas tenia un rival difícil com era l'Amposta B, i el juvenil, tot intentar i portar la iniciativa en alguna fase del partit, la contundència de l'Amposta va acabar decidint el partit, i al final el resultat es va decidir per un clar 0-4. El Roquetenc va intentar en fases del partit, per tenir algunes ocasions, no va estar encertat, en canvi l'Amposta B, molt efectiu, doncs va acabar decidint el partit per un clar 0-4, com hem dit. I després del futbol base passaríem al primer equip del Club Deportiu Roquetenc, que tenia un partit difícil i que rebia a la sèrie, un equip que segons tots els temps és un dels màxims favorits per aconseguir l'ascens i el títol per a pujar de categoria. El Roquetenc doncs venia dolgut de la derrota de la setmana anterior al camp del Godall per 2-1, una derrota molt inesperada, i bé, afrontava el repte del partit contra la Sènia, i la veritat és que el Roquetenc va respondre molt bé, amb un gran partit, i en un partit espectacular i ple de gols, com explicarem, acabaria guanyant per un resultat històric de 6-4, un resultat molt poc habitual en aquestes categories del futbol català. I ja diem, el Roquetenc va aconseguir una victòria contundent per 6-4. Diríem que el partit ja es va posar de cara molt aviat per al Roquetenc, que al primer minut Xavier Bautista es va anar amb velocitat i va aconseguir avançar el Roquetenc al marcador amb 1-0. La Sènia va reaccionar ràpidament i després de dues ocasions acabaria empatant al minut 17. Una fase del partit en què la Sènia portava la iniciativa, va tindre algunes ocasions, no es va aprofitar, i en canvi el Roquetenc, en una gran acció d'Aleix Xavarria, el jugador que es va incorporar la setmana anterior, en una recuperació de pilota, doncs va cedir la pilota a Jonathan, i amb un gran xut creuat doncs aconseguiria el 2-1. Aquest resultat es mantindria fins al descans, en què el Roquetenc anava al descans amb una esperança del 2-1, i la segona part no podia començar millor pels interessos del Roquetenc, ja que en dos minuts, en els minuts 46 i 47, temps de començar la segona part, doncs una sortida fulgurant del Roquetenc, dos gols, un de Xavier Bautista i un altre d'Òscar Camarero, situant el 4-1 al marcador, que posava el partit molt de cara per al Roquetenc, encara que la Sènia mai es va rendir. Al minut 50, 5 minuts de la represa, doncs, va cursar a distància amb el 4-2, però el Roquetenc tornava a reaccionar en un moment en què el partit estava completament boig, en què la pilota anava d'una porteria en molta facilitat i hi havia moltes ocasions a banda i banda. El Roquetenc aconseguia tornar-se a avançar amb una gran jugada de Xavier Bautista, culminada per Michael, feia el 5-2, i ja dic, van ser 10 minuts de bogeria en què se van marcar 4 gols, 3 gols del Roquetenc i un gol de la Sènia. Van passar del 2-1, en què s'havia retat el descans, amb el 5-2. Sembla que el Roquetenc ho tenia ja pràcticament resolt, encara que la Sènia mai es va baixar els braços, va seguir lluitant fins al final. La Sènia aconseguia distància al minut 25 de la segona part amb un gran gol de Pol, el millor gol del partit, un gran xut de fora l'àrea, feia el 5-3. Posava setge a la porteria rival, en un moment d'incertesa, perquè un altre gol de la Sènia que s'hagués pogut posar 5-4, doncs podia provocar el nerviosisme al Roquetenc, però afortunadament un magnífic contraatac portat pel Roquetenc. Xavier Bautista, sens dubte l'home del partit, doncs se'n va anar amb velocitat dels defensors de la Sènia i es va plantar davant del porter i va definir amb molta seguretat, aconseguint el que en aquell moment era el 6-3.
Sembla que el partit estava resolt, encara que la Sénia, lluitant fins al final, encara patint de temps, es marcar un quart gol, des del que seria definitiu 6-4, un resultat sense dubte històric, un partit en què el públic que va anar al municipal de Roquetes doncs, va gaudir, independent de si han sigut del Roquetes o de la Sénia, o inclús neutrals, s'ho van passar la gent molt bé, va ser un espectacle futbolístic amb moltíssimes ocasions de gols, amb 10 gols, algo poc habitual en un partit de futbol, i bé, una victòria contundent que ha de donar confiança al Roquetenc després de la derrota de la setmana anterior a Godall, doncs ha de donar confiança al Roquetenc el fet d'haver derrotat a un dels grans de la categoria per a seguir endavant. Diríem que la classificació d'aquesta tercera catalana, ara en aquest moment, després dels resultats que es van produir, l'encapçala l'Ampolla amb 16 punts, a la segona posició hi ha un triple empat entre el Catalonia, Remolins Vídem i Olímpic de Mora amb 15 punts, i el Roquetenc el trobaríem instal·lat a la part mitja de la Lliga, al desè lloc, amb 9 punts i un bagatge molt igualat de 13 gols a favor i 13 gols en contra. En una Lliga tercera catalana que tancarien el Godall amb 3 punts i el Josep Maria B amb només un punt. Passaríem ja a informar de la propera jornada dels equips del Club Esportiu Roquetenc, quan el futbol base, els prebenjamins, el prebenjamí groc es desplaça al camp de l'Ebre Escola el dissabte dia 22, l'hora encara no està confirmada, el partit es jugarà al municipal de Tortosa, segurament que el dissabte pel matí. El prebenjamí roig, en aquest cas, juga aquí a casa contra l'equip d'Aldeana Blau el dissabte dia 22 a les 9:30 del matí. I seguidament, a una hora més tard, a les 10:30, jugarà el Benjamí Roig del Roquetenc, que rebrà també a l'equip blau del Aldeana. Per tant, doble enfrontament, Roquetenc-Aldeana, de primer Benjamí, després de Benjamí, dissabte pel matí, a partir dels 9:30, al municipal de Roquetes. L'altre equip Benjamí del Roquetenc, el Roquetenc Groc, té un derbi, que es desplaça a Jesús per a jugar contra el Catalonia Verd, el dissabte, dia 22, a les 10 del matí. Els equips ja de superiors, diríem que l'Aleví rep aquí a casa a l'Alcanar B, el dissabte, dia 22, a les 10:30 del matí, quan l'infantil rebrà, en aquest cas es desplaçarà a Sant Jaume, el diumenge, dia 23, a les 11:30 del matí, el cadet del Roquetenc rep a l'Olímpic de Mora, el dissabte, dia 22, a les 11:45, i pel que fa al juvenil, jugarà al camp de l'Ebre Escola Municipal de Tortosa el diumenge, dia 23, a les 12 del migdia. I ja, per últim, el primer equip del Club Deportiu Roquetenc té un desplaçament també complicat, un camp també sempre complicat, com és el camp del Perelló, que el partit es jugarà diumenge, dia 23, a les 16:30 de la tarda. Llavors, el primer equip del Roquetenc, després d'aquesta contundent victòria espectacular de la Sénia, doncs ho pot refer i per fi pot aconseguir sumar els primers punts fora de casa i estrenar el casell de punts sumats fora de casa, que aniria molt bé per a la confiança i considerar-se la classificació.